Podrían definir la Semana Santa como emoción, devoción, sentimiento, pero también como dulzor. Y es que en la Semana Santa ni hay es muy... Molt... típics. Hem arribat fins així en el nostre passeig de Semana Santa fins al caser. N'hi ha un plat estrella, és el plat de glòria. I si n'hi ha una persona així al caser que sap del plat de glòria, de com cuinar-lo i de com posar-lo, i sa perfecta, és Maria Àngeles Hernández des del forn Sant Josep. Maria Àngeles, què tal, com estàs? Hola, bona vesprada. Eh, te pillem a mitges amb la mà amb la mala la massa, eh? fent el plat de glòria. <laughs> Vaja que sí. <laughs> Bueno, el primer que volem conèixer és exactament què és el plat de Glòria, perquè és un plat molt típic d'ací d'Alcàcer. Eh, jo pensava que només en la Pasqua, però resulta que ací en Alcàcer sou molt golosos i vos agrada el plat de Glòria en qualsevol moment, però ara en Pasqua més. Doncs pues sí, bueno, pues, eh, eh és un plat que és referent en totes les, les festivitats en Alcàcer, dona igual, igual a hivern que estiu, i en Pasqua pues, eh, se sol demanar prou una miqueta exacte, més, perfecte. Miqueta exacte. Més. exacte, exacte. El merengue, el sucre, però com a ingredient principal, l'armela, no? Confita. L'armela confita, exacte. Mm -hmm. Eh, hi ha gent que fica eh, cabello d'àngel o carabassat, antigament se ficava molt el carabassat, mm -hmm. i, però, bueno, a, a, normalment ara ja sols fiquem l'armela confita. confita. que a més és molt tradicional exacte, també nostra, Del, nostre, de la nostra, del nostre camp, i queda perfecta també. Exacte. Hem començat fent una xicoteta prèvia, ja tenies mm -hmm. preparat, una miqueta muntat mm -hmm. a punt de neu, suposo. Sí, doncs pues, eh, tenim el, el merengue a punt de neu, hem separat les clares, evidentment, i hem confitat un poquet les llemes. Les, les el, el sucre, veritat. El sucre, exacte, un poquet al i maria, i després hem confitat l'armela, i ara és muntar-lo, bueno, i els bescuiteig. Que vale? Son com com galetetes, galetetes, molletes, biscuits de llengüeta. Molt vale? Molt bé, perfecte. Entonces... Anem a fer el muntatge. Com a funciona el muntatge el plat de glòria? una capeta de de merengue, després fiquem els bescuits, es banyem en en la yema i seguidament fiquem la la mela confitada. I la primera capeta, la segona capeta Anem a veure, anem a veure. Això ja, les capetes ja va al gust, no? Sí, perquè estem veient que t'espera si hi ha alguns, alguns preparats en diferents formes, diferents eh, tamanys, i suposo que depenent de cada tamany, doncs pues, és una, una, dos, tres capetes, o depenent de lo golosa que siga la gent, no? Exacte. També. Exacte, exacte. O sí, sigui, que per als golosos, així, al fort Sant Josep del Càcer, podeu trobar a Maria Ángeles Hernández, que vos fa un plat de glòria meravellós. Gràcies, oh, Maria cao. Ángeles. Vinga, moltes gràcies a vosaltres, molt amables. I Buena nosaltres, vista. gràcies. Nosaltres continuem amb el nostre passeig per la Setmana Santa.